La primera sèrie coproduïda per TV3 i A Punt comença a rodar la segona temporada. Després de Tu està preparant 22 capítols en una nova entrega que s'endinsarà en el trastorn de les malalties mentals. Després de Tu ja roda la segona temporada a València. En aquesta segona entrega, Pau, el protagonista, ingressa en un psiquiàtric en no aconseguir superar la mort de Raquel, la seva dona. La sèrie obrirà la porta així a les malalties mentals, això sí, barrejant el drama i l'humor. Esta vegada s'ha d'aclarir prou ell, perquè això se li va de les mans. Tant? Molt, se li va molt. La història és una història d'amor i d'intentar superar aquesta malaltia que pot ser el dol. Per tant, s'haurà d'enfrontar a ell mateix, amb molt d'humor, molta comèdia, això no ho podem perdre. A Pau, Sergi Caballero el torna a acompanyar Amparo Moreno en el paper de la seva mare. Que bons, són de trufa? No, són meus. Colló. Anirà a viure amb ell i això tensarà encara més la situació. La relació mare i fill també s'haurà d'equilibrar. 8 setmanes de rodatge frenètic per esta segona temporada de Després de Tu i 22 nous capítols d'esta sèrie coproduïda per TV3. La idea i direcció de Després de Tu és de Carles Alberola. El director està content amb el ressò que ha tingut entre el públic la sèrie i promet més emocions. Una autèntica bogeria. Després de Tu en la segona temporada és un viatge al·lucinant, no? Hem de fer moltes coses, contar una nova muntanya russa d'emocions, de sensacions, en poc temps, i en això estem. Tant de bo continuem tenint la resposta tan bona que van tindre a l'inici. Queda menys, doncs, per tornar a pujar el Dragon Khan de Després de Tu. Pepa Ferrer, TV3, València.